L'Hospital de Granollers es troba al mateix nivell de persones ateses per Covid que la segona quinzena de l'abril de 2020, quan hi havia el confinament total de la població, o que en l'onada del novembre, amb el confinament municipal. Aquest dimecres el número de persones ingressades al centre era de 80, 14 més que la setmana anterior. Per donar resposta a tots aquests pacients s'han hagut de tancar quiròfans, proves diagnòstiques i algunes consultes externes. L'objectiu és reubicar els professionals per obrir llits d'UCI de planta. Nosaltres hem tancat en aquests moments a un 75% de la nostra activitat quirúrgica. És veritat que, i tal com seguint les directrius de CatSalut, nosaltres el que estem fent és operant aquelles intervencions que no són ajornables. Una planta i mitja de l'hospital està dedicada als pacients Covid. Les unitats d'UCI també estan plenes. Aquestes són les que requereixen més professionals. S'han de tancar molts quiròfans per obrir pocs llits d'UCI. Hi ha sanitaris que encara no han fet les vacances de 2020. Els professionals estan esgotats. Més enllà de fer vacances o no haver-les fet, són totes les hores extres que han estat fent durant tot aquest any i mig per donar resposta a aquesta pandèmia. Per tant, allò de que s'ha de cuidar el cuidador, en aquest cas és clau que els professionals puguin descansar, perquè ningú ens està dient que aquesta cinquena onada sigui l'última. Amb la qual cosa estem fent mans i mànigues per intentar que els professionals puguin descansar. Això no vol dir que estiguin fent totes les vacances i que, a més, hi ha professionals que individualment estan renunciant a les seves vacances per poder atendre aquests pacients. En l'última setmana s'ha registrat una defunció per Covid. La vacunació ha tingut un impacte molt positiu en la baixada de la mortalitat. L'evolució també és més bona per a aquelles persones que s'han vacunat. El perfil del pacient ingressat a l'hospital és diferent que la primera onada. La mitjana d'edat d'hospitalització són 60 anys, mentre que l'UCI són 50.